¡Ajá! Y estos son las G-series también, ¿eh? ¡Menudo infierno, Dios! Atenció, tots els pilots RFM que s'hi posin davant del seu cotxe. ¿Estem ya? ¿Sí? ¿Es correcte? Més junts. ¿Sí? ¿Es correcte? És correcte. Mira aquí, hostia. Muy bien. ¿Así te parece bien? Una imbecilidad más de Kim Bros. I avui estem amb el nostre Lluís Campeón, que avui ha guanyat i és més campió que mai, i nostre nou fitxatge, Nil Ubach, pilot RFM. Bones. El seu vídeo aquí i el seu vídeo aquí, ¿vale? Venga, va.